planxa del ventre, vaig trobar una noia que ho fa molt bé. Específicamente me inscribo siempre en el de baile de Bollywood de verano. Després també em vaig apuntar a cuina, que hi havia la Bàrbara, que és molt bona cuinera, em va agradar molt i m'ha donat moltes ganes de fer. A veure les exposicions que feu, que n'hi ha de molt interessants. Yo he hecho aquí el curso de danza del vientre. De fet, ara m'he apuntat a sushi i a còctels. Me parece divinamente. Que es demasiado divertido. Porque he tenido una profesora muy chuli. Ens agrada venir als concerts de l'estiu. Aquí doncs és veure la gent com s'ho passa bé. On hi ha que canten els que venen els estrangers i a les nits. He hecho ejercicio, Gent nova, amb gent que porta anys venint. he hecho amigas nuevas. És una experiència perquè bueno, sempre aprens coses, aprens l'ai, I sempre descobreixes coses noves. et diverteixes. I a més és perquè és del barri. Això és molt interessant. Fa festa, fa barri, fa comunitat. A més, quan estàs aquí no penses en res més, estàs superconcentrat amb el ball M'entreté molt i m'omple molt. i és molt divertit. Me lo he pasado muy bien y pienso repetir. Us recomano que sí que la gent s'apunti i bueno, que s'animi i faci coses noves. I ens agrada que continuï. Molta alegria i bon rotllo. Vull dir, esplèndid.